L'Ajuntament de Calella ha renovat fins l'any 2019 el conveni amb l'empresa El Toro Records per la continuïtat de l'Screaming Festival a la nostra ciutat. Enguany, el festival dedicat a la música rock and roll dels anys 50 es farà entre el 6 i el 12 de juny amb tota una setmana d'activitats lúdiques i festives que culminaran amb el cap de setmana de concerts. Els escenaris seran, com cada any, el passeig Manuel Puigverd i la fàbrica Llobet Guri. Durant la signatura del conveni, el responsable del festival ha destacat que el cartell d'artistes varia any rere any. Aquest 2016, dalt de l'escenari, veurem autèntiques llegendes del rock and roll. Nosotros no, casi nunca traemos los mismos artistas, pero sí que es un tipo de música que como nació hace casi 70 años ya, pues todavía queda algún artista de la época en activo y nos permitimos traer, por ejemplo, este año tenemos otros artistas de casi 80 años, que viene a tocar rock and roll como cuando nació, hasta grupos de que rondan los 20 de todos los países del mundo, prácticamente. Tenemos grupos belgas, alemanes, suecos, estadounidenses, lógicamente, australianos... L'Screaming Festival deixa a la ciutat unes xifres importants, 2.000 pernoctacions amb una estada mitjana de 3 dies amb un públic que ve de 15 nacionalitats diferents. Unes xifres que avalen la seva continuïtat, segons ha remarcat l'alcaldessa. Són unes persones que gaudeixen molt de la ciutat amb la seva plenitud. Gaudir de la ciutat vol dir també no estrictament anar al festival i quedar-se tancats allà, sinó passejant, anar a comprar a les botigues, anar als restaurants i lògicament també doncs, el que representa les pernotacions. Uh, si dos anys enrere crec que estàvem a 1750, a uh, 1750 jo crec que ja estem situats a l'entorn de les 2.000 pernotacions. Segons Carlos Díaz, el 60% del públic assistent és estranger i la resta de l'estat espanyol.